Esto es la misma palma, pero que tiene... Seca. Palma, pero al sol. Se cull la palma verda... Primero se corta, después se seca. El juny i el juliol, que fa el sol més fort, i llavors es posa això al bancal. És un bancal, sabeu que és un bancal. Doncs fiquem això. I llavors aquí damunt, el sol se van blanques, però aquí d'aquí no. I al cap de 20 dies les retombales així, i el sol estan blanques d'aquí i d'aquí. Quan estan blanques, les collim. Però esclar, aquí hi ha moltes punxes. Dicen cuando les dan una vuelta a los 20 días de haberlas cogido y cuando ya se ponen totalmente blancas, se recogen y ya ven cómo está esto, ¿no? De espinas. De espinas. Esto hay que sacar, hay que cortarlo todo. Perquè això, abans agafem això, que és un falsó, i l'escollim així. Perquè, esclar, en aquestes punxes hi ha moltes punxes, hi ha dins que fas això, encara s'hi fiquen les mans, el sang i els braços, perquè aquestes punxes s'enganxen. Y agafem això. Llavors això... Esto sirve también para ir al bosque, cuando hay que cogerlo en el bosque, para no meter las manos dentro de la palmera, lo cortan con esto que le llaman un falso. O sea, un falso sería una hoz en pequeño. I agafem això per collir, si no, això no es pot collir. Llavors, agafem, i això està sec, no es pot treballar. No es pot treballar. I per a treballar has d'agafar un caldró d'aigua, com aquell ferro que hi ha allà, aquell caldró, ple d'aigua, i quan bull l'aigua fiquem la palma dins. Agafem la mà així. Llavors agafem, quan estan banyades, i fiquem en aquest tal això, totes planetes així, però banyades, en aigua que bullia. Primero se meten dentro de un gran caldero, con agua hirviendo, y se va poniendo palma a palma para que ellas se pongan tiernas, para que se puedan trabajar, ¿eh? Pero hay que trabajarlos sin agua, por lo tanto tienen que meterlos otra vez en un cajón, todas planitas, para que vayan echando una parte del agua que han cogido. I llavors hem de tapar-les, un sac d'estos el tapem i damunt pes. I ens juntem al matí, agafes aquestes tisores i talles la palma. Talles la palma. Això ho llancem. Llavors aquí aquesta palma, aquestes petites, veus? Això, que són més petites, aquestes són més amples, veus? Les diferències. Aquestes les fem servir per fer cosetes petites. Això d'aquí. Las cosas, digamos, grandes tienen un trozo de la palma grande y las cosas más pequeñas tienen un trozo de palma pequeño. O sea, hay que hacer una selección. I es veuen, no?, que són petites i aquestes són grosses. I aquestes grosses les fem servir per a cabassos i fer coses d'estes. I aquestes les fem servir per a fer cosetes petites. Llavors això ho envenenem i fem garbons. Els garbons és això. Veus aquí? Això ja està tallat ja. Esta está seleccionada. I ja està escaldat ja. Això ho podem escaldar, perquè això no ho podies treballar. Llavors agafem, com això està bé, i comencem aquesta llata. L'agafem. 6 brins, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Agafem 6 brins i en posem 3 a esta part i en posem 3 en esta altra. Són 6 brins. Els fiquem així i ara comencem la llata esta. Está explicando el procedimiento. Ara començarem 3 y 3. Això. Dobleguem. Y empieza el proceso de hacer la trenza. Llavors aquí agafem un bri, lo fixim. Van añadiendo cada vuelta. I ara aquí, per a fer aquesta llata, per a fer això, necessitem 9 camades. Y para hacer esto necesita 9 piernas, por decirlo de alguna manera. 9 camades, això són camades. Hola. Però aquí només n'hi ha, doncs ara n'hi ha 4, no? Han de sortir 9 camades d'aquí. Però d'aquí jo agafo una, la passo per aquí al mig, i ara n'hi ha 1, 2, 3 i 4. Però aquí només n'hi ha 3.
Ara passo esta per aquí. Para comenzar la llata es així. Pero les explica, es el procedimiento, dice que necesita 9, porque para este tipo necesita 9, va añadiendo hasta que tendrá 9 grupitos de 3, supongo, 9 grupitos de 3, yo no he hecho nunca. Si no hi ha 9 camates no pots fer la llata. Llavors torno a posar una altra aquí, la passo per aquí al mig, i ara, com això d'aquí és petit, perquè això se gasta, no? Ara queda 1, 2, 3, 4 i 5. Però aquesta part d'aquí en queden 4. 1, 2, 3 i 4. En una part han de quedar 4, l'altra part han de quedar 5. La 5 sempre volta. Ara torno a posar una altra aquí. Torno a passar per aquí al mig. Ara aquí. Li tornen a quedar 4 i aquí tornen a quedar 5. Aquí torno a posar una altra. La 5, ara torna a quedar 4. 1, 2, 3 i 4, però aquí 5. Perquè això, si no posessis palmes, doncs se fan curtes. Al fer curtes no pots voltar i has de posar la companyera. I veus? La companyera queda al mig, torna a passar pel mig, i sempre han de quedar a una part 4 i l'altra han de quedar 5. O sigui, la tècnica és tanyant. Els afegits no se veuen. No es fixen. Llavors ja veureu com no es veuen. Veus? Se van posant curtets, però has de posar. Però aquesta no cal perquè aquesta ja en té. Veus? Però aquí és curtet. La diferencia es que la tía habrá tejido, habrá preparado a lo mejor 200 kilómetros en su vida. Jo dels 9 anys ho faig, dels 9. Jamás. Dels 9 anys. Dels 9 ja feia cabassets com estos i m'anava a la tenda aquella dit, en canvi de coses, de menjar i coses d'estes, i passava un canvi de cabasset, canvi de menjar, arròs, o fideus, o espardenyes, o el que volgués ser. Jo em ficava al costat. De mi recuerdo un capazo, empezó a valer unas 6 pesetas. No me recuerdo de Y el último recuerdo, 26. Digamos el capazo pequeño, el medio. ¿De qué capazo? 26 pesetas. Estamos hablando del año 62, los últimos, y del año 55, 56, los primeros. Y con esto era la base de la economía de Rasquera. La gente vivía de eso. Vivían de eso. Comía con esto. Cuando los demás, como el recibo de la luz era poco, íbamos subsistiendo. Y todas las cosechas que se obtenían de las aceitunas o de la viña era destinada a compras, arreglos de casa o si se moría el mulo. La base del sustento de cada dia era esto. Pues jo vaig començar als 9 anys. Ja en tinc 81 i encara estic fent. Ara m'acaba ja, perquè... Veus? Fantàstic. I això no ho veureu. No. Està amagat. Això són pitjons, això es tallen. Això ja deixes aquí que són pitjons, veus? Ara això és la mateixa forma d'aquí. És la mateixa forma. Però per a fer un cabàs gran, s'han de fer braces, perquè cada cabàs té la seva brasa. La seva brasa és això. Això és una brasa. Esta es la medida de los cabazos, se calibra con esto. No hay metro, para entender que las brasas es lo que cuenta, y más o menos todas las mujeres cogían una posición determinada. Claro, las que como yo eran bajitas y cortas de brazos, pues debían de extender más. Pues después en la tienda se notaba. Sí, se notava si era un més gran o un altre més petit. Se notava que no, los cabazos no eran iguals. En un cabàs ficaves 9 braces i mitja, 9 viatges així. L'altre en posàvem 6 i l'altre en posàvem 5. Depèn dels cabassos, o sigui, les 3 mides dels cabassos que estan allí. La més gran, la mitjana i la petita. Però tenies de fer això. Ara aquí tinc un cabàs jo aquí, però aquí n'hi ha 7 braces. Aquí n'hi ha 7 braces per fer un cabàs. Llavors, quan tinguem la llata està feta, doncs què fem? Fiquem el cabàs. Bueno, una vez hecha la trenza, aquí dice que hay unas 7 brazas, podemos hacer el capazo, y ahora hay que ver cómo ensamblamos la trenza
una al lado de la otra para que salga el capazo, para darle forma. I ho has de tapar perquè no es facin seques, que si fa seques no pots treballar ja. Aquí, també com ja està escaldat, perquè ja ho he fet expresament per ensenyar-vos-ho. Hay que calcular la cantidad de palmito que tenemos porque si se seca, después ya no se puede volver a ser reutilizado, hay que volver a hacer el procedimiento de meterlo en el agua. Llavors tenim aquesta agulla per a cosir. Aquí diem aquí. Fiquem una per aquí, l'altra per aquí dalt, una altra camada, que això són camades, i has de posar tota la llata aquesta, tota per camades. Veus? I aquí tampoc, este fil, tampoc el veureu. Este fil, tampoc el veureu. Que el hilo que parece que va a quedar, que no lo veréis. Veus? Veu que no ho veureu? Ni d'aquí, ni d'aquí. S'amaga el fil, s'amaga. Si són pitjons, això sempre surt de la palma, però llavors allà això es talla y queda todo fi, ¿ves? Pues se recibe con unas tijeras que va cortando, si queda alguno hacia arriba, se corta con unas tijeras. Quan s'acaba este fil, llavors has d'empalmar, perquè s'acaba, veus? Ja pots estirar que això no es trenca. Però esclar, ha d'estar escaldat. Ha d'estar escaldat, sí. Pasando por agua hirviendo. Sí. Para que tenga esta flexibilidad, la flexibilidad le da el agua. Y aquí, veus? Está flexible, sí. Esta ja pots treballar. Però esta no pots treballar perquè està rústic i no podries sortir. Se rompe. No podria sortir. Hi ha feina, Jo que hasta que no tens la cosa, també espera. I ara, se puja el cabàs i has d'agafar, a vegades agafes dos punts. Subir el capazo significa que tiene que darle la moldura hacia arriba, ¿no? Que tiene que darle la forma hacia arriba, que no se trata de trabajar plano. Si és que el cabàs és més ample, llavors has d'agafar dos d'aquí, veus? Que són dos, un i dos. Perquè el cabàs, doncs, se fica més estret, perquè el puja és més ample. I si el cabàs s'ho puja massa estret, llavors en vez d'agafar dos d'aquí, llavors agafes dos d'aquí. Dos de dalt. Y si lo acabas, ¿no? Sí, como lo más ancho o más estrecho es coger más de abajo o coger más de... Como menguar si en una especie de calceta. I si el portes bé, l'agafes un de dalt i un de baix. Ara jo, se poden dir, oi, sé que vas a mi me va més ample. Doncs llavors jo agafo dos de dalt i un de baix. Vas bimbant i creixent, Sí, menguar. Menguar y crecer. Como una menguante. Llavors, depèn, si fas un tubo, com ara aquests tubos de dalt, aquell ja has de pujar recte. Uno a uno. Has d'agafar un a un. I si puja més ample, doncs llavors has de bimbar o has de créixer perquè puja recte. Ara, no, ja has de pujar en l'acció d'ample, suposem. L'estret, el cul estret i la vora de dalt, doncs ample. Has de créixer i bimbar. Llavors se fan dos vores i en aquella corda de nit, aquesta és la corda, això, fem les anses. Però esclar, això està rústic. Has de tornar a banyar-ho i has de tornar a... ¿Y la cuerda también está hecha con palma? Sí, també. La palma esta, la corda esta es fa a la mateixa palma. Bueno, esto es la cuerda con la cual van a hacer después las asas para cogerlo, pero que también tenía diferentes utilidades, ¿no? Y después están los tintes estos, que también lo que se pintaba, aquí no está pintado encima, se pintan en un caldero, ¿no, tía? Sí, se agafa un pot. En un caldero y se mojan los que tienen la destinación de ser pintados como un ornamento de arriba. Llavors tinc uns polvos, i aquests polvos els poses a l'aigua
també bullint, i llavors agafes aquestes paumes, la mateixa pauma, i la fiques dins del color que tu vols, o verd o blau, el color que vulguis. S'hi fiquen dins i surt el color que poses. Es con los colores identifican también los tipos de capazos, porque si se dan, yo que recuerdes, que claro, son recuerdos. Todos estos grandes que llaman capazos de mollás, ¿sí o no, tía? Diuen de mollás, porque utilizan las palmas más tiernas y digamos más elásticas, son los mejores. Todos iban pintados de verde, ¿o no? Todos los de mollás iban de verde. Todos los de mollás han habido de verde. Sí, que vols, veus? Això és el corda, que es fa de la mateixa pauma. Tot surt per la mateixa pauma, això és natural de pauma. L'única que no és pauma, que és pauma també, és el color verd, però també és de pauma, és el color de més. Però un cabàs tot se forma de la pauma aquesta.